El poble de Calaf tindrà d'aquí un any un centre cívic després de les obres de rehabilitació que es faran en un edifici situat en ple nucli de la població. Les obres costaran uns 92 milions de pessetes. L'edifici en qüestió ha tingut moltes funcions fins a trobar-li l'actual. Aquest edifici de Calaf, a l'Anoia, va ser un hospital, un convent, una escola i fins i tot va allotjar als baixos un escorxador. D'aquí poc més d'un any s'hauran acabat les obres de rehabilitació i es convertirà en un centre cívic. A l'edifici principal s'han enderrocat els envans per donar cabuda a diferents sales on s'hi faran tallers d'activitats artístiques i seran lloc de trobada de les entitats de la població. Un dels elements més ben conservats de l'edifici és l'antiga capella, que es convertirà en sala multifuncional amb capacitat per un centenar de persones. S'ha previst fer-hi des d'exposicions fins a casaments civils. L'edifici, situat en ple nucli antic de Calaf, ha de dinamitzar aquest barri. Aquesta actuació el que ens permet és rehabilitar una part important del nostre casc antic i a la vegada dinamitzar una mica la vida social d'una zona del poble que normalment no hi té massa vida, i amb aquest centre segur que això evolucionarà favorablement. La rehabilitació permetrà recuperar l'aspecte original de l'edifici amb finestrals més estrets i la muralla. Les obres costaran 92 milions de pessetes, 75 dels quals els aporta la Generalitat i la resta l'Ajuntament. A més de recuperar l'edifici, també s'enjardinarà l'entorn.